llibre. Què és un llibre? És un conjunt de fulls de paper unides per un dels seus costats i normalment enquadernades formant un sol volum. Per què són importants els llibres? El llibre és capaç de transportar una persona a una altra època. Estimula la imaginació i la creativitat. Què és el Dia del Llibre? És una commemoració celebrada cada 23 d'abril. Per què se celebra el Dia del Llibre? Va ser creat com el Dia Internacional del Llibre perquè la difusió de Miquel de Cervantes. Per últim, el Dia del Llibre és molt important en la meva localitat, perquè des de 1926 els llibres són infinites aventures per descobrir. Obres el llibre que sigui, alguna cosa estàs segur. Sempre aprendràs alguna cosa nova, alguna cosa que no coneixies. Són tresors de la història perquè el nostre passat mai s'oblide. Els hi ha històries de fantasia, de suspens, d'amor i de moltes més classes. Només has de triar un i viatjar amb la teua ment per les seues pàgines. Jo estic disposada a provar-ho. A somiar. I tu? El 23 d'abril, el Dia del Llibre, és una celebració per celebrar el disfrut del llibre i de la lectura. El Dia Internacional del Llibre és un dia molt important per als lectors com als escriptors. Agafar un llibre i ficar-te a llegir és un moment del dia en què et fiques còmode i et relaxes llegint-lo. La importància d'un llibre és que et relaxa i tens pau per ficar-te a llegir. També aprens paraules que no sabies i serveixen de molt. A moltes persones li agraden llibres diferents, alguns de terror, altres de misteri, d'intriga, d'amor, etc. També molts llegim els llibres i després vegem les pel·lícules. I ara que estem en confinament, lleig una hora a casa. El 23 d'abril. El 23 d'abril és el Dia Internacional del Llibre i Literatura. Aquest dia és la festa de la imaginació, d'històries reals i el treball de construir un llibre. El 23 d'abril commemora la mort de Cervantes i Isaac Peral. La tradició inicialment catalana de regalar un llibre i una rosa s'ha estès. Des de l'any 1996, el Dia del Llibre es va fer internacional i el celebren per tot el món. A mi m'agrada més comprar els meus llibres que anar a la biblioteca. També col·leccionar-los, perquè m'agrada que les seues històries estiguin ordenades. Llegir un llibre pot ser molt divertit, perquè podem saber el que passa en les històries que ens conten. Històries d'aventures, de pirates, de fantasia o també d'història. Això ens fa activar la imaginació. Jo aprenc paraules a parlar, llegir a poc, fer frases llargues, pensar les coses en claritat, ordenar les meves idees, pronunciar bé per escriure bé i conèixer les frases fetes. A més, em relaxa molt llegir justet abans de dormir, sobretot llegir per gust. Al final, els llibres ens han de fer somiar i fer passar moments agradables. Aventura de Puig i Cafè. Hi havia una vegada dos covalletes xicotetes que eren molt boniques. Els agradava l'aventura i nadar. S'anomenaven Puig i Cafè. Puig era la més major. Tenia 2 anys. El seu pèl era marró, negre i blanc. Tenia els cabells llargs. Cafè era més menudeta, de color negre i blanc. Al final Cafè va dir «Terra a la vista!». Per tant, van fer un esforç per a arribar a l'illa. Puig i Cafè isqueren de l'aigua per buscar menjar i aigua dels cocos. Per sort, com la illa hi ha molta fruita, tenien menjar per a moltes setmanes. El primer dia trobaren a un mico superllest del que es feren amics. Puig i Cafè varen dir al mico que si els podia ajudar a construir una caseta en un arbre, perquè el mico vivia dalt dels arbres i sabia fer-les. Per tant, la va fer com li va dir Puig i Cafè.
gran amb 2 pisos, amb una rampa per baixar i unes escales per a pujar, amb finestres, un lloc per a guardar el menjar i un llit per a dormir. Al dia següent anaren a buscar molt de menjar. El guardaren tot a casa. Menjaren un poquet i agafaren una cantimplora d'un home que havia antigament a l'illa. Per tant, anaren a buscar aigua. Pel camí es trobaren a un tigre que se'ls volia menjar. Però les covalletes, molt valentes i no tenien por. Així que es varen agafar la cantimplora i li en van enrefilar en tots els morros. El tigre se'n va anar plorant i mai més els va molestar.